1990, Pere del Llanta de Penya fa un repàs a una trentena grossa d'oficis i recomana a tots els menestrals que si aspiren a ser rics, saber molt i viure bé, segueixin una sèrie de normes de comportament amb els seus parroquians. Així, aconsella fer capades als senyors i riure les seves gràcies, encara que siguin un poc animals, parlar fort i en foraster, fer la rosca als vicaris, brevetjar del que no s'és, obrar amb prosopopeia i ostentació, en fi, recomana actuar amb astúcia i amb una certa hipocresia per tal que el seu negoci prosperi. Encara que no em donin la paraula, vull aixecar la mà, com cada dia, per parlar del que sent. O sentiria si no em sentís lligat a qualta baula. Parlaré de la pau, em sona a faula. De política, em sona a hipocresia. De llibertat, ningú no m'entendria. Són fruits adulterats de nostra taula. Un tema indiferent, el temps, les roses. Si dic progrés, sé que entendreu divises. I futbol o l'emplei, si dic cultura. Si es pot parlar en veu baixa d'altres coses, parlem de Déu. Però en paraules llises, ni l'Evangeli escapa a la censura. Jo sempre escric en llapis, punt i coma. L'escriptura me surt més acurada, punt i seguit. Si es taca en qualque errada, pot netejar-la amb un rebeig de goma. És massa aristocràtica la ploma per a la meva musa espellingada, que sols pretén portar qualque vegada al recer de l'amic un bes d'aroma. He hagut de perdonar moltes ortigues al poètic planter de ma infantesa, quan confonia el verd de les espigues. Ara és palsat als bancs de moltes aules, però no tenc cap títol de certesa. Per això escric en llapis les paraules. Aquesta és la tornada que anàvem repetint cada estrofa o dues. Amunt, companys, facem camí cap a l'altura. Al bes del sol, de bon matí, riu la natura. Alegri els cors la germanor, nostra companya. Pugem cantant, ved la claror de la muntanya. La vida és breu i cal gaudir de l'alegria de mirar el cel i descobrir la llunyania. Dins l'aire pur, nostre esperit més fort, Helena, quan sent el goig de l'infinit dalt la carena. Lluny del renou de la ciutat, per les garrigues, pastura el vent com un ramat de veus amigues. Damunt el cim, on siula el vent, creix la mirada i fruita pau el cansament de la pujada. Cuitem plegats els horitzons de la nostra illa, com compartim els rosegons de la motxilla. Ja de retorn, drecera avall, entre el boscatge, tornem el jou del gris treball amb nou coratge. Amunt, companys, passant camí cap a l'altura. Al bes del sol, de bon matí, riu la natura.